2009 sorgeix a Gandia la idea de desenvolupar sistemes de producció sostenibles de llangostins. 15 anys després, 6 bases ubicades als tinglaos del port de Gandia són capaces de produir en 4 mesos uns 500 quilograms de llangostins. El 99% del consum d'esta espècie prové d'altres països. Amb este projecte, potser podem parlar en un futur d'una producció local a Gandia. Aquestes bases que tenim aquí, aquestes 6 bases, formen part del projecte Bioflango. És un projecte finançat pel Ministeri d'Investigació. Aquest projecte naix fa algo més de 3 anys, quan vam fer la petició al Ministeri, de l'interès que teníem la Universitat Politècnica, 2 grups de treball de la Universitat Politècnica i la Universitat d'Almeria en treballar en aquestes espècies. El que tenim així ara en 2 bases són aproximadament uns 60.000 exemplars juvenils que pesen aproximadament mig gram cadascú d'ells, que anem a repartir en les 6 bases i farem un experiment per acabar el projecte, per a provar l'aliment en la proporció proteica i l'origen proteic que millor ha fet créixer els animals. Estem davant de les primeres bases a Gandia que tracten de produir de manera sostenible llagostins? No, fa aproximadament 10 anys ja vàrem construir a la universitat un hivernacle en el que teníem 10 bases, però de dimensions més reduïdes, en les que ja es començarem a desenvolupar treballs i a treballar en sistemes de producció, en el que seria la utilització de probiòtics per a millorar el creixement i el sistema immunitari d'alguns d'aquests organismes. Però diguem que en aquestes tenim un avantatge, i és que tractem de minimitzar també el consum elèctric. Busquem una aqüicultura sostenible i, per tant, és sostenible des del punt de vista de la producció dels animals, dels vessaments, però també del consum energètic. Ens hem traslladat cap al campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Què és aquest espai? Mira, sí, en aquest hivernacle el que tenim són 10 bases on fem alguns dels experiments en els que treballem en aquesta producció de llangostins. No hi ha renovació d'aulla, però sí ja tenim animals més grans, perquè així estem acabant el cicle que vàrem començar allà. I com funciona aquesta bassa? Mira, en aquestes bases la peculiaritat és que no renovem l'aulla. I per a mantenir la qualitat de l'aulla el que tenim és un creixement bacterià. Fonamentalment el que estem afegint és el residu que quedaria en l'extracció del sucre de la canya, la melaza de canya. I en aquest producte el que fem és estimular el creixement bacterià, que ajuda a que les bactèries mantinguin la qualitat de l'aulla. L'únic que afegim així, a més d'aquesta melaza, és bicarbonat per a mantenir l'alcalinitat de l'aulla i calç per a mantenir el pH. En això som capaços de mantenir una quantitat de bactèries i uns tipus de bacteris adequats per a mantenir la qualitat de l'aulla i que no siga perjudicial per als propis llangostins. I, per tant, diguem, hi ha molt poca possibilitat de transmissió d'enfermetats. A més, les bactèries controlen les bacteris que podien ser patògens i, per tant, no fem ninguna addició ni d'antibiòtics ni de ningun tipus de medicament per a mantenir la salut dels animals. Podríem considerar que són uns animals ecològics que no han tingut ningun tipus de tractament. Porteu 15 anys treballant en aquest projecte. Quina aplicabilitat tindrà o busca en un futur? L'aplicabilitat que té, en primer lloc, és que podria substituir o cobrir part de la baixa captura que hi ha en el món de la pesca. A la comunitat valenciana se pesquen només a lo millor l'1 o el 2% dels llangostins que arribem a consumir. Per tant, hi ha una demanda molt important d'aquest producte. Per una altra banda,
Estos animals tenen un creixement òptim en torn a 28 graus. Això en estiu és una temperatura que és relativament fàcil d'alcançar en l'àvia, però durant l'hivern, en un sistema d'hivernacle, podem aconseguir també mantenir unes temperatures altes i per tant podem mantenir la producció durant tot l'any. El fet que no hi hagi renovació d'àvia implica que se podem allunyar de la costa i per tant no estem competint en el preu del sòl que té les àrees urbanitzades o inclús les àrees naturals. És una activitat de producció primària que podria anar perfectament en terres agrícoles que ja no troben un conreu que tingui una rendibilitat alta. Tot això fa que tinga moltes possibilitats. Per tant, podem dir que Gandia serà capaç de tindre una producció local de llangostins? Jo crec que sí. Es donen totes les condicions adequades perquè així siga. Nosaltres inclús, i és la cosa que és més complicada en aquest tipus de produccions, és de tindre gent formada per a poder desenvolupar. Nosaltres, a través dels estudiants dels nostres màsters, tant el d'ecosistemes marins que tenim aquí a Gandia com el d'Aqüicultura de València, formem gent que és capaç de treballar en aquest tipus d'instal·lació i que poden tindre inclús la iniciativa de muntar un negoci d'aquest tipus i probablement Gandia, però també la Comunitat Valenciana pot ser un lloc ideal per a tindre aquest tipus d'instal·lació i aquest tipus de producció.